I deixeu-me acabar, jo fa gairebé 4 anys que soc portaveu accidental d'Òmnium, tant de bo algun dia ben aviat pugui deixar de ser aquest portaveu, perquè el portaveu de l'entitat és el president, però sí que en Jordi Cuixart, malgrat no podria ser, m'ha demanat que per acabar us dirigís aquestes paraules. Presó de Lledoners, 25 de maig de 2021. Estimadíssima família de l'obra cultural balear. Compartir la lluita per l'amnistia és una alenada d'esperança i reafirmació, i de nou una excusa preciosa per dir-nos els uns als altres que hi som i persistim. He besat l'ocell i li he donat la llibertat. Maleeix l'home que fa gàbies, versa l'Antonina Canyelles. Busquen fragilitzar-nos i confondre'ns, perquè les presons mai no ens distanciaran dels carrers de Mallorca. Mentre la justícia espanyola nega la resolució democràtica del conflicte polític i perpetua la repressió, acusem l'Estat als tribunals europeus per empresonar drets humans. La lluita per l'amnistia forma part de la causa per la llibertat, indestriable, del front comú contra la regressió autoritària i la socialització del feixisme als països catalans i arreu. Patim el centralisme d'un estat amb por de la diversitat, que nega els drets lingüístics a més d'11 milions de ciutadans. La lluita compartida per l'escola i la universitat en català, per la reciprocitat dels mitjans juntament amb els companys del País Valencià, reflecteix les ganes de viure desacomplexadament, de compartir sempre i arreu la llengua i la cultura, perquè volem i tenim tot el dret del món. Enyorats companys de l'obra cultural balear, com a president de la Federació Llull, és un privilegi seguir lluitant plegats per un present d'esperança i un futur de fraternitat i plenitud. Visca els Països Catalans, sempre endavant, Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural. Moltíssimes gràcies.